Benvinguts al programa 34 de Pico TV. Avui ens hem posat aquesta samarreta a veure si d'una vegada així cridem a la pluja. No sé si ens faran cas, és cara de veure, Vinga, anem a començar avui fent un repàs a altres paisatges del nostre planeta adaptats a climatologies diverses, molt diferents. Anem a començar el recorregut? Som-hi! I comencem, com fa unes setmanes, pel desert d'Atacama, a Xile, una de les zones més desèrtiques del planeta, i amb menys vegetació, com podem veure, tot al contrari d'aquesta imatge. Molta vegetació, vessants occidentals del mont Fuji, al Japó, entre 2.500 i 4.000 litres anuals. Clima mediterrani, oest de Grècia, Calamos, de fet aquí és una miqueta més plujós que al sud de Grècia, però vaja, precipitacions que no arriben als 450-500 litres. Tot el contrari d'aquesta imatge, això correspon a la costa nord-occidental de l'estat de Washington, al Pacífic, precipitacions molt abundants. Aquí no, aquí les precipitacions són més aviat escasses, però el clima és molt dur, molt ferèstec, hiverns molt freds, són les muntanyes Urumqi, a la zona nord-occidental de Xina. Més muntanyes, als Alps austríacs, on les precipitacions més abundants són a l'estiu, fruit de les tempestes. Ens anem a un clima també dur, especialment a l'hivern, molt fred, però a l'estiu amb algunes tempestes, tot així no arriben als 400-450 litres anuals, llacs finlandesos. Continuem a Escandinàvia, ara ens anem al nord de Noruega, illes Lofoten, fiords més septentrionals, precipitacions abundants per la influència del Gulf Stream, el mateix que passa a les illes Fèroe, a mig camí entre Islàndia i Escòcia, batudes per potents temporals atlàntics. Curioses aquestes dues illes, són les illes Diomedes entre Rússia i Alaska, a l'estret de Bering. Quan a una illa és avui, a l'altra és demà. I acabem amb l'arxipèlag Svalbard, abans conegut com a Spitsberg, al nord de Noruega. Clima molt dur, precipitacions escasses, fred, vent, en fi, tot el que podem trobar a zones àrtiques. Vinga, doncs anem a la previsió. Continuem un mes de maig càlid, depèn de la comarca, fins i tot podríem dir que molt càlid, i amb manca de precipitacions. Allò del maig que de dir un raig, res de res, almenys de moment. I a curt termini tampoc, no hi ha massa canvis, tot i que avui hem tingut raigs, hem tingut ruixats al Pirineu, Prepirineu, passen cues de fronts, i aquest és el mapa previst per divendres, per demà divendres, en el que podem veure l'anticicló de les Açores, però molt a prop nostre, afectant-nos, però no el tenim a sobre. I les cues dels fronts, de les pertorbacions que van lliscant des dels Estats Units, Canadà, cap a les illes britàniques, freguen el Pirineu, com avui donant algun ruixat, una miqueta d'aire fred que entri ja provoca l'ennuvolament del cel, el creixement de cúmuls, en fi. Poca cosa tot. Aquest mapa previst per demà divendres no ens porta massa novetats, una mica de tramuntaneta, però res, perquè avui hem tingut almenys núvols, altocúmuls cabretes, podríem dir, i amb flocus, i després també hem tingut altocúmuls castellanos, que denoten una lleugera inestabilitat. Anem a veure el mapa previst per dissabte, en el que veiem que l'anticicló ens continua afectant, no directament, però té tendència a allunyar-se cap a l'Atlàntic central i té tendència també a orientar-se de nord a sud. Això implicarà que les masses d'aire fred de les capes mitges i altes de la troposfera de l'Atlàntic Nord puguin baixar una miqueta més de latitud i inestabilitzar el temps una miqueta més. Sempre estem parlant de poques coses. Veiem, però, com conjunt, a la península Ibèrica, a Catalunya, el temps serà estable, però amb tendència a baixar les temperatures a dalt. Per tant, això implicaria una tendència a inestabilitzar-se el temps. Dissabte encara no, aquell era el mapa previst per dissabte, però diumenge sí, que baixen una miqueta més de latitud, i aquesta entradeta d'aire més fresca a dalt pot implicar això, un augment de la inestabilitat amb alguns ruixats que podrien aparèixer al Pirineu, comarques del nord-est, del centre, si és que es presenten, poca cosa d'entrada, perquè estem lluny de les masses d'aire realment inestables. Mapa previst per dilluns. Ara ha canviat una miqueta respecte al matí, haurem d'anar-ho seguint perquè no està massa clar. Sembla que l'anticicló no vol afectar-nos tal com es preveia. Les masses d'aire fred del centre, nord d'Europa, de l'Atlàntic, tenen tendència a baixar una mica més de latitud, i aquesta baixada de temperatures, sobretot per les capes altes i mitges, pot afavorir la formació de nuvolades de mitja tarda i algunes tempestes, ja veurem si seran efectives o molt poca cosa. Les temperatures ja de cara a dilluns fins i tot tindrien una clara tendència a baixar, l'ambient seria més fresquet, sobretot a la meitat nord de la península Ibèrica, Catalunya es notaria, especialment cap al nord, i repetim aquesta possibilitat de ruixats que podrien afectar algunes zones del nord-est. Després no està gens clar, millor no dir res o apuntar
possibilitats. Quines possibilitats tenim? De que les baixes pressions es divideixen en dos centres, en dues zones més o menys actives, una cap a l'Atlàntic i l'altra cap a l'Europa oriental. Aquí tindríem una dorsal anticiclònica, però la tendència seria que aquestes masses anticiclòniques vagin pujant de latitud i se'n vagin cap a Escandinàvia o cap al Mar del Nord. Això podria implicar a llarg termini canvis més substanciosos, però sempre estem parlant de força dies endavant. En fi, com que la situació està tranquil·la, avui també ens anem a les Illes Fèroe, que hem pogut veure abans, amb calma, amb anticicló, una imatge realment molt poc habitual. Això és tot pel que fa a la previsió. Fins ara. I acabem, i ho fem com sempre amb les vostres imatges. Anem a gaudir-les avui acompanyat de la música de Johann Strauss, fill. Anem a escoltar el arxiconegut Vals Sang Vienesa. De fet, va ser ja molt conegut, molt famós en el seu temps, a finals del segle XIX, i ho continua sent. Doncs vinga, a gaudir de les vostres imatges, de la música de Strauss, de Johann Strauss fill, i ja ho saben, tota la meteo a picó.cat. I a veure si s'acaba aquest solet. Adéu-siau. Ein Mann von welchem, mein Gott, doch so abtrünnig nicht.